Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. L'Hotel Palestina es podria dir Comodor, Milcolin o Caravel. L'Hotel Palestina és refugi, trobada i retrobada, l'emblema d'un ofici en risc d'extinció. Però també és enemic hostil i funest. L'Hotel Palestina és tot això, i per nosaltres, un homenatge als que no li han sobreviscut. Hotel Palestina, el podcast de Catalunya Ràdio on reporters i reporteres expliquen l'altra cara del relat. Presentat per Marc Comas i David Fonseca. Maite Carrasco, benvinguda a l'Hotel Palestina. Moltes gràcies. Maite, molt contents de tenir-te avui aquí. Jo també. On estem? Estem al Juno House, que és Sí. una casa per empresàries catalanes i de fora, que ha obert fa molt poquet, i bueno, soc sòcia i la veritat és que és meravellós, perquè fem xerrades, només dones poden ser sòcies, però entren també els homes, però és molt, no sé, agradable, no? Trobar-se en un lloc a Barcelona on pots treballar, pots fer xerrades, pots escoltar gent molt interessant, el restaurant també és fantàstic, o sigui que... I tenen una sala de podcast com aquesta que estem rodant avui o que estem gravant avui, que és meravellosa. Exactament. Maite Carrasco és directora de documentals, periodista i una de les poques reporteres que ha cobert els conflictes bèl·lics més importants i perillosos dels darrers 15 anys. Va ser corresponsal a França i a Rússia i des del 2008 ha cobert per diversos mitjans internacionals les guerres de Geòrgia, Afganistan, Mali, Líbia, Síria o Iraq i els conflictes, entre d'altres, a Colòmbia i Veneçuela. Ha rebut diversos reconeixements, com el Premi Iris de l'Acadèmia de les Arts i les Ciències de la Televisió i el de millor corresponsal a l'estranger del Club Internacional de Premsa. És especialista en estudis per la pau a la Càtedra UNESCO i en terrorisme i resolució de conflictes per la Universitat de Reading al Regne Unit. També participa com a investigadora a l'Institut d'Estudis sobre Conflictes i Acció Humanitària. El 2012 va fundar The Big Story Films, una productora de creació de contingut audiovisual per cinema i televisió. Maite, amb 10 anys i una màquina d'escriure comences a explicar històries. D'on neix aquesta motivació que et fa desde tan petita? Pues la verdad que yo nunca había pensado en ser periodista ni en nada, pero sí con 10 años tenia unes ganes boges d'escriure. És que passaven coses a casa, per exemple, va morir la meva àvia i em vaig posar a escriure una història de la seva mort, no? Em vaig inventar que la màfia l'havia segrestat i l'havia matat i no sé què, bueno, i ara em llegeixo, encara guardo allò. Es deia Los Anónimos. I bueno, em vaig adonar que m'agradava molt contar històries, no? Que era la cosa que volia fer a la meva vida, viatjar. No necessàriament periodisme, no? Però bueno, vaig acabar el periodisme. Va ser molt ràpid tot, Ha passat tot molt ràpid. Ja no me'n recordo com, però ha passat molt ràpid. Doncs fem memòria. Els teus inicis amb l'agència EFE a Granada ja apuntaves maneres, però serà a Almeria i a Barcelona per Telecinco que et nodreixes de molt de reporterisme de carrer. Quina empremta et deixa aquesta escola? L'escola al carrer jo crec que és superimportant, perquè és l'escola on aprens tot, no? Aquí vaig fer, me'n recordo, amb Telecinco, hi havia la desconnexió en català i fèiem de tot. O sigui, a Almeria, sobretot, me'n recordo que vaig viure com mi primera guerra, ¿no? En Almería en aquel momento estaban llegando pateras y tenían todos los invernaderos y entonces había mucho inmigrante. Y os acordáis en el año 2000, hubo aquel brote racista elegido. Yo estaba allí. Aquella fue mi primera guerra porque, bueno, recuerdo cubrirla desde un helicóptero. Me tenían amenazada porque yo había cubierto mucho defendiendo a los inmigrantes para Telecinco y para El Mundo, que trabajaba escribiendo también. Entonces para mí fue mis primeros momentos de shock de estar en un sitio peligroso, pero al mismo tiempo veía que me iba a la marcha, ¿no? Que me gustaba aquel tipo de periodismo, de reporterismo. ¿Qué se aprende haciendo ese reporterismo? Todo.
aprendes todo, aprendes los trucos del oficio, aprendes a hablar con la gente, aprendes a saber dónde estaba la noticia, ¿no? Que entonces no había móviles, ¿eh? Seguíamos a los coches de bomberos para ver dónde iban, a la ambulancia, lo clásico, ¿no? Llamaba con el fijo, llamaba todas las mañanas a la policía a ver si había pasado algo y tal. Y bueno, y en Barcelona hacíamos de todo, desde aquel chaval que tiraron el Mare Magnum por el puente, hasta los incendios, inundacions, tribunals, el violador, el Putxet. Sí, me'n recordo tantes coses. Jo ara estic aquí amb la meva família i li dic, escolta'm, cada racó de Catalunya me'l conec, però per les notícies, los sucesos, no?, que han passat aquí. Ara que parlàvem del periodisme local, Maite, tu ets una de les reporteres d'aquest país amb més guerres a les espatlles. Tants anys cobrint conflictes? T'ha fet més dura? O, pel contrari, t'ha deixat alguna cicatriu? Las dos cosas. Yo creo que soy más dura y también estoy muy marcada, ¿no? Me recuerdo un poco a las baldosas de Doris Salcedo en el monumento Fragmentos, que tienen cicatrices, que para ella las cicatrices son de la guerra también. Esas baldosas están hechas con las armas de las FARC fundidas, ¿no? Yo creo que todo el que ha pasado por una guerra tiene cicatrices, y yo no soy menos. No soy una víctima, no soy una superviviente, he sido una espectadora de la guerra, pero una espectadora privilegiada porque he salido viva de todas ellas, ¿no? Hay gente que no ha tenido la misma suerte. Què és per tu el reporterisme de conflictes? Para mí es un estudio del alma, es un estudio del ser humano. Para mí, siempre lo he visto así, ¿no? Porque no es ir y ver, contar la noticia y denunciarlo. Para mí también es contarle a la gente algo más allá, ¿no? El bien y el mal. Contarle a la gente cómo cambia cuando llega una guerra, porque llegará a odiarla si conoce bien cómo funciona una guerra, odiará la violencia, ¿no? Que es lo que me interesa a mí en el fondo. Le puedo contar lo que pasa así, pero les resbala, a la gente le resbala. Pero tú, si le hablas a la gente de tú a tú con los sentimientos de todo ser humano, identificándose esa persona, la audiencia, con lo que le pasa a otros, ese ha sido siempre mi objetivo, ¿no? El contarlo de otra manera, el contarlo de forma más humana, el encontrar el giro para que a la gente no le suene como una cantinela de la guerra más. La violencia, han matado a 100, han matado a 4, la trinchera está aquí pero se ha movido 5 kilómetros, ¿no? No he sido nunca de matemáticas, sino más de letras, en el sentido de contar algo más profundo, más filosòfic. Jo me'n recordo un dia a Síria, em va passar això, no? Va haver-hi un nen que va morir i vam enterrar 8 nens aquell dia, 8. I el van enterrar amb la seva mare, mira, se'm posa encara. I quan el van enterrar, que els van enterrar junts, em vaig posar a plorar, però a plorar, i em vaig dir, mira, aquest no és el... I vaig començar la notícia, aquest no és el nen 300.000 o 3.000 que ha estat assassinat en aquesta guerra, no? Es diu Mohamed, i Mohamed ha sigut assassinat aquí amb altres 8 nens, no? I li vaig posar nom, però era un exercici una mica que no sé si té una mica de sentit, no?, per l'audiència, però per mi sí, aquell dia vaig dir, escolta, no puc parlar de números, perquè li he vist la cara a aquest nen, i es diu Mohamed. Creus que la feina dels reporters, ara que parles precisament d'això, pot contribuir a construir un món millor? Podem contribuir una mica, no? Sempre diem allò del granito de arena, jo puc posar una mica d'arena. Si et dic la veritat, he tingut moltes crisis amb aquesta feina. L'any passat, quan vam enterrar els companys, a David Beriaín i a Roberto Fraile, em vaig posar moltíssimes preguntes. O sigui, val la pena, no val la pena, de veritat. La gent ho aprecia, la gent, no sé, pensa que de veritat estem fent una feina que tal. I mira, Javier Espinosa m'ho va dir molt bé, va dir, mira, no passa res si ningú t'escolta, no? Finalment, el que fas és per tu i per una raó de viure, no?, amb una certa missió, que no és així tan religiosa i tal, però sí que em sento una espècie de... he de donar sentit a la meva vida i penso que estic fent alguna cosa bo i que estic fent una cosa que contribuirà a parar una mica la violència. Si una persona m'escolta, 2 persones m'escolten i canvia una mica la manera de pensar de les guerres, ja estic contenta. Consideres que la manca de seguretat de molts reporters freelance és conseqüència de la poca consideració que es té del periodisme en general?
Jo crec que el periodisme està tocant de fondo, no? Crec que el periodisme ha canviat moltíssim, el periodisme no és el que era, i jo crec que ara toca contar històries, no? Hem de deixar darrere aquesta paraula de periodisme perquè, bueno, l'han embrutat bastant. Hi ha molta gent que no ho fa i no és culpa de les redes socials, no? Crec que és culpa també dels mateixos periodistes que s'han venut als poders econòmics i polítics. I jo crec que el que s'ha de fer és fer un reset, no? I fer, com deia el David Beriaín, no? El periodismo no hay que volver a inventarlo. El periodismo está inventado. Hay que volver a hacer periodismo, a contar historias con honestidad y contando la verdad, ya está. Y sin mentir, porque siempre digo lo mismo. Yo recomiendo cuando doy clases la película de Rashomon de Akira Kurosawa, porque es una película donde, en los años 50, Kurosawa reflexiona sobre la verdad, ¿no? Sobre eso de la objetividad. Y nos explica que no existe, porque cuenta una violación desde diferentes puntos de vista. Y tú ves que las verdades son diferentes, siempre cada uno tendrá su propia verdad. Yo voy a contarte una historia de Siria, vendrá uno de Al Jazeera y te contará otra historia, vendrás tú y me contarás otra, y vendrá alguien de Àfrica y contarà la historia de otra manera. És a dir... I totes són vàlides. I totes són vàlides. El tema és que tu sigues honest y que diguis, yo te voy a contar esta historia que yo la he visto. Esta es la que yo he visto con mis ojos y la que es verdad. Y yo te la cuento, cree en esto, porque no te voy a contar 80, te cuento la mía, ¿no? Pero esta es mi verdad, escúchala y luego tú ya juzgas, ¿no? Y escúchala de los demás, que això és molt important també. Pots escolta també a l'àrab, escolta a l'africà, escolta a tothom. Els diversos punts de vista, clar. Exacte. Hotel Palestina, el podcast de Catalunya Ràdio on reporters i reporteres expliquen l'altra cara del relat. Entramos en los pueblos incomunicados al norte de Gori. Nadie ha podido entrar aquí desde la ocupación rusa. Acompañamos al primer convoy de ayuda humanitaria que va a la zona. Buscan supervivientes. Aquesta crònica que escoltàvem la feies l'any 2008 en el context de la invasió de Rússia a Geòrgia i correspon al primer conflicte que cobreixes. Què et porten a la guerra? Bueno, aquesta guerra va ser per casualitat. Jo no volia ser corresponsal de guerra, o no ho tenia planejat. Però bueno, va ser una oportunitat perquè era corresponsal a Rússia i tenia ja la meva productora que es deia Glassprod i havia viscut a Moscou, llavors tenia allò l'acreditació, no? De Maria Teresa Carrasquina, Rafaelovna Carrasquina, y parlava una mica de rus. Llavors Putin entró en Georgia después de que el otro hiciera la provocación y vaig anar a la guerra i va ser, bueno, me'n recordo que estava de vacances a Granada, al Muñécar, i em va dir al Miquel Ayestarán, corre, que sale el último avión. I jo vaig correr a Màlaga i portava la roba d'ir-me a una barbacoa a Tarifa. O sigui que vaig anar sempre riem amb la meva amiga Manu Loisó, perquè vam arribar a les dues con las cuñas, los zapatos de cuñas, i vam fer tota la guerra con los zapatos de cuñas, perquè no teníem ni sabatos. I vam arribar allà i va ser, bueno, per mi, fora d'aquesta anècdota, la guerra de Geòrgia va ser impactant. Vaig veure els primers morts, vaig tenir després estrès posttraumàtic, me'n recordo molt bé, que somiava amb aquest mort, el primer mort que jo vaig veure, i l'olor. Però va ser molt impactant perquè em vaig adonar que jo valia per fer la guerra, perquè no tenia por, tenia un bagatge important de periodista ja, havia fet molta cosa, llavors me'n recordo que ens vam trobar les milícies aquestes de txetxenos i kazajos que estaven violant i matant la gent i ens volien matar, bueno, estaven així, ens volien robar i matar els conductors i jo els vaig gravar sense que s'adonessin, no? I estàvem nosaltres, la gent de Parimatch i la gent de France 2 i no van fer res perquè teníem por i jo vaig gravar. I a l'acabar li vaig ensenyar les imatges i tots, ala, ostres, que valiente i tal. I jo per mi era normal perquè ho havia fet tants de cops, no? Ho havia fet molt a Telecinco, al no sé què, de reportera del carrer. I llavors, bueno, me'n vaig adonar que era una cosa que volia fer perquè era també el periodisme de primera línia, no? I per tu les històries humanes, les històries personals, són un bon fil conductor per explicar una guerra, per exemple?
Sí, és que jo crec que el que s'ha d'explicar és això, no? Anar més enllà dels números i explicar a les persones i parlar molt amb elles, no? Parlar i ser una mica... passar temps amb elles, que és una cosa que no es fa en el reporterisme de guerra, que és molt difícil. Això a Síria va ser fàcil, perquè com estàvem atrapats a Síria, llavors passaves molt de temps amb la gent i et feies molt amics, no? I no estàvem a hotels, estàvem a casa seva, no? Cuinàvem... No sabeu la quantitat de truites de patates que he fet jo a Síria. I l'Alessio Romensi feia la pasta perquè era l'italià. Era una matanza. ¿Hasta qué punto hay que calificarlo con términos jurídicos? Pero que fue una matanza preconcebida, ¿no? Y muy consciente de lo que se iba a conseguir. Le dije a los compañeros, ¿pero dónde nos hemos metido? ¿No? Esto es una ratonera. Cuando tuvo lugar la masacre de Baba Amar, cuando tuvo el asedio de Homs en el Parlamento británico, y después se hizo eco también en el Congreso de Estados Unidos, se habló del Guernica de Síria. Acabem d'escoltar un fragment del documental que dirigeixes, el Guernica Sirio, en el context de la guerra de Síria. Un documental espectacular on tu vius en primera persona des de dintre la massacre del barri de Baba Amar. Ho fas amb el company i càmera Roberto Fraire. De quina manera entreu en aquest barri tancat absolutament? Va ser una llarga història, però volíem anar perquè sabíem que hi havia una massacre allà dins i ho vam demanar. Estàvem en el Qusayr, que estàvem al costat. I llavors, havíem fet molt al Qusayr i volíem fer la massacre, no? I em van dir, podem entrar però és molt perillós. I vam dir, vale. Però no sabíem que trobaríem allò, no? Una nit van dir, venga, vamos, vam arribar, era de nit, ens van fer anar disfrazados en una furgoneta del pan, va ser tot molt raro, teníem moltíssima por aquesta gent, perquè esclar, estaven passant per carreteres de l'Assad i tot, per zona també d'ells. I llavors quan vam arribar a un lloc, era la nit, i ens van dir, venga, vamos despacio, ahora no habléis, vam arribar a una cosa que ya había allá al sol y digo, no, entramos por aquí. Digo, ¿cómo por aquí? Si esto es una alcantarilla. I efectivament, era una alcantarilla i eren les cloaques i no podies fer enrere, És que no tenies opció. Anaves amb ells o marxaves sola, que era zona de Al-Assad. Llavors, vam entrar i eren 3 quilòmetres d'alcantarilla, no? De túnel, que aquesta pel·lícula, el Guernica Sirio, es diu El túnel, al Jazeera, internacionalment, i vam fer aquest túnel, no? Que per mi el títol de la pel·lícula és com una metàfora de la guerra, no? El túnel és com una guerra. Entres però no saps mai si sortiràs viu o mort i nosaltres vam tenir la sort de poder entrar i poder contar una mica el que va passar allà dins. Una mica dic perquè vam estar 3 dies, no? Perquè després de 3 dies ens vam adonar que era un suïcidi. Era un suïcidi perquè la gent estava morint. Les bombes eren 200 bombes al dia, començaven, la maquinària de matar era així, no? Començava a les 6 del matí, acabava a les 6 de la tarda. I no podia sortir perquè hi havia francotiradores i anàvem així en el taxi, no? Sota els seients i tot. O sigui, era dramàtic, no? La cosa més fort i més perillosa, però també és que va ser molt, molt impactant, molt impactant. Trist, i em vaig adonar el que era de veritat el mal en su peor cara, ¿no? Pensar cómo puede una persona estar disparando desde el otro lado, bombardeando a una población que había mujeres, niños, una bomba podía caer en el lavabo y matarte. Era brutal la salvaje maldad que tenía ese señor Bashar al-Assad, un criminal de guerra, y toda la gente que estaba disparando desde fuera con el barrio rodeado 3 kilómetros cuadrados, ¿no? Nadie podía entrar ni salir. Ara deies, no? La cobertura, sens dubte, més perillosa que has fet mai. No sé si allà et planteges si val la pena córrer aquests riscos. Aquell dia jo crec que sí. Aquell dia sí, perquè allò, que és una massacre que va quedar impune, com dic a la pel·lícula, i la veritat és que sí valia la pena, perquè crec que aquesta gent està totalment abandonada a la seva sort. I el que està passant a Síria, perquè està passant ara, és increïble. És increïble. Ara estic veient... Està passant el d'Ucrània, és una guerra. La guerra d'Ucrània és la guerra d'Ucrània, però el senyor Putin estava allà, el 2014 ja estava Putin ajudant a l'Assad. I ningú parlava d'això, i ningú parla dels morts de Síria. I això és molt fort, perquè trobo que haurien de parlar de Síria, haurien de parlar del Congo, haurien de parlar dels altres morts, també. Haurien de parlar de feminicidis a Latinoamèrica
I jo crec que el periodisme és una mica pervers ara mateix, perquè no parla de tothom, no és democràtic i com dic, fa el joc als poders polítics que els interessa molt parlar d'unes guerres i no d'altres, no? I tu que has pogut cobrir o que has pogut fer documentals explicant justament això que estem parlant ara, creus que és una mica un elixir o pot ser un elixir per recuperar la memòria històrica d'allò que es vol amagar, no? Per exemple, del genocidi del barri, per exemple, és clarament. Exactament, és que jo crec que Espinosa ho explica a la pel·lícula molt bé, el Javier, que a Nuremberg van acceptar com prova als judicis de l'Holocausto un dibujo que hizo un prisionero, no? I llavors jo penso que les imatges que vam gravar allà també són proves de crims contra la humanitat i trobo que és molt important, no? Trobo que hauríem de fer-ho i continuar a fer-ho perquè són coses que quedaran si no existeix la impunitat després i es poden fer, no sé si baixar a l'Assad acabarà un dia davant d'un tribunal, no? M'agradaria molt per mi, per les víctimes, i no només el Bashar al-Assad, ¿no? Tots els criminals de guerra que ara mateix todos los políticos internacionales les dan la mano, ¿no? Yo siempre pienso ahora que tanto critican a Putin, pero algún día le darán la mano, ¿no? Como a Bashar al-Assad. A Síria les cobertures les fas amb Roberto Fraile. Ell i David Beriain són assassinats un temps després a Burkina Faso. Tens la sensació que els reporters esteu cada vegada més exposats? Pues la verdad es que he visto morir a muchos compañeros y el otro día viendo la película de Marc Marginedas pensaba en cuánto de peligroso se ha puesto todo, ¿no? Cuando estuve en Mali la última vez en 2014 en la guerra contra el yihadismo de los franceses, sí que tuve la sensación de que éramos una presa, de que valíamos lo que valía tu pasaporte, ¿no? Estás allí y Al-Qaeda está en cualquier lado, pero ya no solo Al-Qaeda, en Siria nosotros tuvimos un amago de secuestro que no se ha contado nunca, pero estuvimos 5 días retenidos i nos iban a vender. Jo després vaig tenir por d'anar a Síria, i després van ser segrestats al Marc i tal. Em vaig alegrar que no vaig anar després, no? És una mica perillós perquè... A mi em fa més por ser segrestada que morir, mira, perquè no saps el que et passarà. El John Cantley fa anys que està segrestat i ningú sap res. Hi ha un altre reporter americà que està també des de fa 10 anys a la presó. Ostres, això sí em fa por. Esta es la carretera que va hacia Xinhuashan, a las afueras de Herat. En este lugar ha muerto el soldado español. Es muy peligrosa, por eso vamos con escolta armada y vestidos como afganos. Tras esta valla, este hombre nos advierte: váyanse de aquí, los extranjeros no son bienvenidos, nos dice. Se trata de una zona repleta de insurgentes. Se esconden en estas zanjas y organizan controles ilegales para robar o secuestrar. El convoy que pasaba por aquí venía a localizar... Aquesta crònica la narres sobre territori talibà en el context de la guerra de l'Afganistan. En les teves cobertures, com deies ara, has estat en perill moltes vegades i sempre n'has sobreviscut. Creus en el destí? Absolutamente, 100%. Yo siempre digo que es como si me tocara la lotería. He jugado todos los números y ya creo que me los he jugado todos. Y me ha tocado siempre la lotería, lo cual es una suerte increíble. Así que sí que creo en el destino. Creo que el 90% de las cosas las puedes controlar en una zona de guerra, pero hay un 10% que es el shit happens, ¿no? Famoso, y ese 10% no lo puedes controlar. Yo he tenido suerte y he sido también muy prudente, ¿eh? Soy una persona muy prudente, aparte de las locuras que he podido cometer, que me pueden decir, has entrado por un túnel. Recuerdo que también entré sola cruzando la frontera una noche con 2 contrabandistas a las 3 de la mañana a través de las montañas Líbano-Siria. Es decir, puedo contar muchas anécdotas de cosas, de decisiones que tomas para llegar, pero es que el oficio es ese, ¿eh? El oficio te la tienes que jugar para poder llegar hasta los sitios, porque donde tú llegas no quieren focos, no quieren luces, entonces obviamente que es difícil entrar, ¿no? I a banda del destí, ara parlàvem doncs, de la por, no? La por, tu, com a mesura d'autodefensa, creus que és important per contenir-te o per això que deies, no? Per ser conscient d'on t'estàs posant? Jo he tingut molta por, sempre. I qui digui el contrari menteix, perquè és impossible no tenir por en una guerra. Personalment crec que la por és necessària. La por s'ha de tenir. Per mi és
és una mesura, no? Et diu quan has de parar. Me'n recordo un dia que no tenia por y això yo considero que es malísimo, ¿no? Para un reportero, cuando pierdes el miedo. Me pasó en Mali, que venía yo de Siria y de muchas otras guerras, y no sé por qué nos tocó en mi generación hacer una guerra tras otra, no parábamos, ¿no? Revoluciones árabes, cubrí Libia, cubrí Egipto antes, o sea, había visto caer 2 dictadores, cubrí toda Siria. Cuando llego a Mali, en el año 2013, pues recuerdo un día que pudimos pasar hasta arriba de todo, llegamos a Gao, cerca de Tombuctú, exclusiva, bla, bla, y cuando llego allí con unos amigos de AP, Mujao entra por el río y salen y empiezan una guerra de guerrillas y tal, y invaden la ciudad. Y yo tan tranquila salí, iba por ahí andando, no tenía miedo, silbaven les bales i jo gravando, tan tranquil·la i tal. I quan vaig arribar a la nit a l'hotel vaig dir, ostres, Maite, estàs fatal. Estàs fatal, perquè no pot ser no tenir por, perquè la por és bona. La por t'ha de recordar que estàs viu i la por t'ha de fer clic al cap per sortir corrents. I llavors, bueno, has de tenir certa prudència, no? I després d'aquesta guerra vaig parar una mica, no? Perquè crec que et tornes una mica boig, quan tens tant de perill i violència i bombes. I la intensitat de Síria havia sigut tal, la intensitat havia sigut de caer una bomba i que quasi se te pare el corazón al costat, que, bueno, ja passa una bala i dius, ai, l'he esquivado, no? Pares perquè no pots més, perquè necessites sortir d'allà? Bueno, és que penso que també la salut mental és molt important i quan veus tant de dolor, no només els periodistes, no? Crec que la gent que treballa, tinc una amiga que treballa a la unitat de càncer també a Granada de nens i també ha de parar una mica, no? De temps en temps, perquè tu no pots veure tant de dolor i tant, no sé, és pervers perquè perds com la por, l'humanitat i també l'empatia. I jo crec que l'empatia és molt important i quan veus que perds una mica l'empatia o que ja no sents res, para. I vaig fer-ho, no? Vaig anar a Latinoamèrica. I quan pares d'aquest lloc on te vens carregadíssim emocionalment, com ho gestiones? Bueno, jo parlo molt, no? I també ho escric. Les novel·les han sigut per mi una teràpia, ha sigut una forma d'explicar al món també el que em passa i una mica també amb la gent que anem, no? Amb la gent que conec una mica el terreny i fem moltes xerrades, no? I també, bueno, s'ha d'anar al psicòleg, s'ha d'anar al psicòleg, s'ha de parlar amb, no sé, crec que són coses que no has de passar només tu sol. Hotel Palestina, presentat per Marc Comas i David Fonseca. Doncs ara que deies el d'explicar històries, el d'escriure, Maite, tu tens passió per explicar històries, no? Has escrit ja 3 llibres, un d'ells és el Kamikaze, en aquest descrius sobre la cruesa de les clavegueres de la guerra d'Afganistan, justament. La literatura és una manera d'explicar allò que no has pogut acabar explicant amb els docus, amb els reportatges, o és una cura per tu? Una mica tot. També és una mica autobiogràfica. També és una forma també, perquè jo soc molt romàntica, m'agrada molt parlar, filosofar, i era una forma de posar una mica junt la passió de contar històries del periodisme i també contar històries a la ficció, no? Que també la ficció és molt còmoda, La ficció és, bueno, a mi m'agrada moltíssim. La ficció m'agrada molt perquè la ficció et permeteix posar-te tu mateix en una situació molt xula d'imaginació on pot ser una altra persona, un avatar, no? I, per exemple, Júlia, que és el meu avatar a la Kamikaze i a Espérame en el Paraíso, Júlia és una reportera de guerra que està boja, no? Que es vol suïcidar i per això se'n va a la guerra, perquè està divorciat. Llavors està allò mal d'amores i se'n va a la guerra perquè està boja, no? I fa moltes coses així. I és el meu avatar que jo maltracto una mica. I m'agrada, m'ho passo molt bé. Yo con Maite he tenido la suerte de trabajar en un par de ocasiones, eran situaciones muy difíciles, pero que siempre las hemos llevado de una manera muy, muy, muy buena, porque una cualidad que tiene Maite es que se puede trabajar con ella, pero que también te puedes reír mucho, Yo voy a hablar un poquito rápidamente, porque el tiempo vuela, de lo buena gente que es una tía espectacular, ¿vale? La faceta periodística ya la conocéis, pero personalmente es espectacular.
es sin duda un patrón periodístico a seguir, ¿vale? Para las generaciones pequeñas que nos escuchen, de gente joven que quiera estudiar periodismo, echarle un ojo a Maite porque merece la pena mucho su trayectoria, su humanidad y su profesionalidad. Un besito, ya sabes que aquí tienes tu casa en Roma. Chao. Què t'ha semblat aquest retrat sonor que t'ha fet el Jaime López? El Jaime López i jo vam passar uns moments a Egipto, vaja, quasi ens maten, amb el Raúl Gallego, va ser molt perillós. I a Mali també vam fer un documental el 2010. El meu primer documental amb el Jaime López és un càmera fantàstic. Una pena que estigui a Roma i que estigui allà atrapado, ¿no? por el dia a dia de Roma. Però sí, molt maco. El Jaime ressalta que amb tu es pot riure molt a l'hora de treballar. És important tenir companys amb qui t'entenguis bé en aquesta professió. Sí, absolutament. Jo me'n recordo que quan vam sortir de Babalamar, justament, estàvem a l'Alessio Romensi, el Roberto i jo, i va ser un moment quan vam sortir del túnel, que estàvem, emocionats, no? El següent, estàvem amb moltes emocions, però quan arribem al final resulta que s'havia de dir una contrasenya, no? I vam sortir amb la gent de la BBC, me'n recordo. I sortim i la contrasenya no funciona, tio, no funcionava el Toralla i tots muertos de miedo perquè estaven cremant els túnels, estàvem bombardejant i jo em veia enterrados vivos. I llavors vam començar a fer xistes, vam començar a riure, perquè els de la BBC van obrir el laptop i van començar a treballar, no? I nosaltres, mira los ingleses que no perdonan y nosotros, jajaja, y los españoles, los freelance españoles y latinos aquí, jaja, i vam plorar de riure i va ser un moment d'allò d'humor que també és una evacuació. Hotel Palestina. I escolta, durant tots aquests anys has conegut a molts col·legues, has tingut una relació amb periodistes internacionals fins al punt que la teva parella la vas conèixer a Kabul. Sí, el Marcel Mettelsifen, que era fotògraf de l'Spiegel i ara és un multipremiado director de pel·lícules, treballem junts molt i tenim una nena. I és fàcil crear una família amb aquestes vostres professions? Mira, la maternitat ha sigut una cosa, un antes i un després. Jo crec que va ser un regal de l'univers, va ser com una mica parar i va ser un regal perquè em va reconciliar amb la vida, perquè havia vist tanta mort, tanta, que l'any 2014, em va reconciliar amb la vida. Jo donar vida va ser una cosa molt especial, molt màgica i, com dic, una cosa que em va transformar com persona. Després vaig ser una persona amb molt més pors que abans. Me'n recordo que quan vaig ser mare vaig anar a Iraq, a Mosul, i, ostres, semblava una àvia, tio. Li deia a la gent jove, li deia, cuidado que hay una mina, cuidado que no sé què. I vaig dir, he canviat una mica, tenia una mica més de por, no? I em vaig tornar una mica perquè crec que el cervell et canvia, i les químiques, no? Quan ets mare, ara ja sóc la mateixa. Però allò de les hormones és veritat. És totalment veritat. I què en pensa la vostra filla de la feina dels seus pares? Encara no se n'adona. Però la meva filla sap on és Ucrània, sap qui és Zelensky, sap qui és Putin, on està Afganistan i els talibans, per exemple, i tenim fotos de talibans a casa. I ella sempre diu, mira, és que ellos vienen de la guerra i tal. Bueno, ja parla de la guerra, no? Però sempre em fa una pregunta que em feia la meva neboda també, que sempre demanava de petita, però la guerra va venir aquí? Aquesta és una frase, una pregunta dels nens. Però la guerra va venir aquí? Com si fos una persona, no? I sempre dic, no, la guerra no vendrà aquí nunca. Gràcies a Dios, esperem que mai vingui la guerra aquí, no? Es bien cierto cuando dicen los humanos somos lobos de uno de otro. La guerra te cambia todo. For 6 decades, Afghanistan has been torn by a vicious cycle of violence. 25 parça și durust. Inshallah, America amade 54 parça meșe az bine. How did a once peaceful country turn into a war zone? We didn't see the reality because amb el teu company, el Marcel, que dirigeixes una sèrie documental que es diu Afganistan, Tierra Herida, entre molts altres projectes, perquè no pareu. És difícil revisar o és possible resumir en 4 capítols la revisió de 40 anys d'història d'Afganistan, Maite? Complicadíssim.
Va ser molt difícil, però apassionant, perquè vam veure com 600 hores d'arxiu. I, bueno, l'arxiu dels anys 70 d'Afganistan era increïble. Jo me'n recordo d'estar aquí a casa a Barcelona i anar al llit a les 3 de la matinada, perquè estava fascinada. En un Kabul, amb les noies en minifalda, a l'hotel Intercontinental con unos guateques i tal. Era xulíssim. I llavors, bueno, em vaig divertir molt d'aquestes imatges. Després, esclar, són 4 dècades, són 4 guerres, no? I després les imatges ja són de violència, ja són... Però vaig aprendre moltíssim, moltíssim. Jo no sabia la història d'Afganistan, no la coneixia tan bé. I per mi va ser com... És una investigació pura, perquè és veure com expliques, no? Els talibans, sí. Vam fer la guerra civil als talibans en 50 minuts, imagina't. Era impossible, però bueno, ho vam fer finalment, perquè bueno, s'ha de tallar una mica, però va quedar bé, em va agradar molt fer-la. Maite, tot aquest camí que ens estàs explicant l'has fet com a freelance. En algunes entrevistes dius que el freelance és la supervivència dins de la supervivència. Ara ens ho expliques. Però que és més complicat esquivar les bales, com deies, o aconseguir que et comprin i et paguin allò que has acordat als despatxos? Sí, aquesta és una frase que deia fa 20 anys o 10 anys, no me'n recordo, però sí, la precarietat l'he viscut, sobretot quan estava embarassada. Jo era autònoma i va ser, de veritat, terrible, perquè ningú pensa que una noia que és reportera de guerra un dia ha de parar perquè té un bombo. Ningú ho ha pensat, que ja no pot... I que la baja de la maternitat no dona per menjar. Això no s'ho planteja ningú, els polítics, etc. I, bueno, i sí, és un malabarisme. Sempre ho ha sigut, i ara també quan fas documentals, no és fàcil, és com una redacció, tu te'n vas i has de... És un projecte d'1 any, de 2 anys, el d'Afganistan va ser 3 anys, és un projecte d'Afganistan va ser 1,5 milions d'euros, llavors has de recopilar i has de tenir molta fe. Per això jo dic que el reporterisme de guerra o el que fem ara mateix, l'storytelling és només vocacional, per gent que creu que religiosamente tienes fe en esto y lo haces porque crees, perquè si no creus no el facis, no el facis. Creus que un país com aquest, que està entre els primers en nombre de periodistes freelance, perquè fixa't ara en Ucraïna, set dels països on també és freelance hi ha hagut cobrint la guerra, és també un dels països que es tracta pitjor la figura de freelance? Sí, una cosa va amb l'altra. Jo crec que s'han tancat totes les corresponsalies. Quan jo vaig anar a París ja s'havien tancat i llavors, bueno, aquí es tracta molt malament a la gent, laboralment també, no? T'ho dic perquè he viscut a França, he viscut a Alemanya, i aquest és un país on el treballador no es cuida, no? I els empresaris, malos, bueno, s'hauria de trobar un equilibri, no? Entre tot, no? Perquè els empresaris, com jo o com vosaltres, que tenim productores, també donem feina a la gent, i crec que s'hauria de promocionar una mica el respecte a la gent que treballa en audiovisual o al creatiu, no? En general, que està treballant per fer una feina que és necessària i que és necessària no perquè, bueno, m'agrada molt el storytelling i jo soy una vocacional, no, perquè és un pilar de la democràcia, perquè el periodisme i el storytelling amb honestitat salvarà la democràcia, salvarà el nostre sistema si el cuidem, perquè si no el cuidem i passem a que els influencers ens expliquin Ucrània, estem perduts. També et defineixes com a periodista multimèdia, graves, fotografies, escrius, fas ràdio. Això va ser una evolució per les mancances del propi sector, de la professió, o perquè t'aportava més? En aquell moment, quan vaig començar de Mujer Orquesta, me'n recordo, era la Mujer Orquesta en Geòrgia, me'n recordo que vaig començar per necessitat. Jo m'acabava de divorciar i no tenia res. El que tenia era una càmera i jo. Me'n vaig anar a Geòrgia i la veritat és que no havia fet mai una guerra i va ser una oportunitat econòmica per mi també. I bueno, fent una mica tot, me'n vaig adonar que guanyava per fer les coses que jo volia fer, no? I que no tens ocasió de fer una redacció, perquè no tens la llibertat i els mitjans. I què tens quan ets freelance, que és molt xulo? El temps. Perquè pots dir, em quedo aquí i em quedo un mes,
te'n vas a Afganistan i dius em quedo un mes, i vaig venent històries i tal, i això no té preu, no té preu el temps. O a Síria, quan te'n vas un mes i pots estar en un lloc que no pots sortir, a més, o bueno, i has de fer històries, jo crec que és l'única cosa bona que té el freelance, no? Però sí va ser per necessitat, i després amb el temps vaig dir no a moltes coses, a estar a la redacció aquí a Madrid o a Rússia, vaig dir no perquè m'agradava molt la llibertat. I has hagut de dir no moltes vegades? Vaig dir no un cop a una cosa que em van trucar a Madrid un dia a París i em van dir, vete que hay un desnudo de una modelo que se va a desnudar en la Torre Eiffel. I vaig dir, no, hoy tengo otra cosa. Em vaig negar, vaig dir, no és divertido. No. I altres coses, sí, em vaig negar a fer coses a Trípoli. Em van demanar un canal que fes una cosa sobre els terroristes de Benghazi. En aquell moment no eren terroristes, ens dèiem rebeldes i no havien passat bueno, a Líbia mai van ser terroristes, que ho eren alguns. Alguns eren d'Al-Qaeda, però no estàvem parlant de revolució encara, no? Eren els revolucionaris, els urgentes, i aquella tele volien que valéssim de terroristes. Jo vaig dir, jo no hablo a la carta, yo tengo un directo y digo lo que sea, ¿no? Maite, està sonant en David Guetta amb Titanium. On ens porta aquesta cançó? Aquesta cançó és molt especial per mi, perquè tenia un iPod a Síria i no podíem sortir, i un dia vam arribar fins a un lloc a la frontera i ostres, van trobar un traïdor i el van torturar al costat, i jo només em posava aquesta cançó de ets forta, podràs sortir d'aquí, i em motivava molt, no? I me la posava en bucle, no? Ets Titanium, sortiràs d'aquí, no? I la canto molt. Maite, tu que ets una excel·lent escriptora, amb tots els convidats de l'Hotel Palestina els hi demanem que ens recomanin un llibre per poder-lo posar a les estanteries de l'hotel. Què ens recomanes? El meu favorit és Oran Pamuk. El libro negro m'agrada moltíssim, és una lectura que m'agrada moltíssim, no sé per què aquest llibre, em sembla genial, Oran Pamuk, i Dostoyevsky, Tolstoi hi ha una història molt maca que es diu El boleto mágico i una història de Chechenia, aquesta de Tolstoi, però sobretot Oran Pamuk. I si haguessis de triar una pel·lícula de ficció o un documental que ens ajudi a entendre aquest món actual? Bueno, la meva pel·lícula favorita no entens res del món actual perquè és d'amor, no? És igual. Es diu Érase tal como éramos, i és una pel·lícula protagonitzada per Robert Redford i Barbara Streisand, i bueno, ha sigut refeta amb La La Land, La La Land, que a mi me recorda molt la història de Marcel i jo, de la meva parella, no? Perquè són dos mons diferents, les pel·lícules darrere, triomfar o no triomfar, la vida privada, i bueno, m'agrada molt aquesta pel·li. Per anar acabant, Maite, ara et convidarem a jugar al nostre casino particular. Val? Aquí a l'hotel tenim un petit casino i et direm una paraula, una frase, un nom i ens respons de manera breu. Veiem què és el que et sembla. Sí? Engeguem? Vinga. Oriana Falazzi. Inshallah. Plaça Tahrir. Francotiradores. Llegir i escombrar. La meva àvia. Per què? Explica'ns. Bueno, els meus avis tenien una torre a Sant Pere de Ribes i llavors la meva àvia, que era professora, ens posava sempre a llegir i a escombrar. A llegir després de menjar i després a escombrar tots els matins. Hi havia un fronton, no? El fronton aquest. I bueno, i era una disciplina, no? Per ella estava tot net, però s'havia d'escombrar. La meva germana, les meves cosines, es posava allà i bueno, va ser per mi ara crec que és un aprendizaje, Hotel Corintia. Trípoli. 500 persones, un huevo duro al dia. Jacques Beres. Jacques Beres és un home que té 70 anys i l'he vist operar a Síria i ha estat a 50 guerres. 50 guerres. És un dels fundadors de Metges Sense Fronteres i és un home excepcional. Ara, Maite, et deixarem ser una mica més explícita. Acaba'ns la història, val?
Colòmbia, armes que es fonen, violència sexual, Doris Salcedo. És un dels documentals més emocionals i més impactants que he fet, perquè em va agradar molt parlar amb aquestes dones que van estar violades per tots les parts del conflicte, no? Militars, paramilitars, policies, etc. I Doris Salcedo em va dir: Maite, vols fer un documental per al meu museu? I jo, uau! I era el museu fet a Colòmbia amb les armes de les FARC fundides, i vam gravar en exclusiva, I va ser una cosa increïble. Vaig plorar molt i va ser molt xulo perquè va venir Santos a la presentació i les entrevistes amb elles, la renovació. Bueno, va ser una història molt important per mi, aquesta. Doncs amb la banda sonora d'aquest documental, Fragmentos, amb la peça composada per Ludovico Einaudi, acabem. Maite, moltes gràcies per haver passat pel nostre particular hotel. Ha estat un plaer tenir-te com a hoste nostra. Moltíssimes gràcies, David, Marc, de veritat. Moltes gràcies per aquesta estoneta. Un plaer poder posar el teu nom a la llista dels hostes predilectes de l'Hotel Palestina, i fins ben aviat. Fins aviat. Fins aviat, gràcies. Hotel Palestina, el podcast de Catalunya Ràdio on reporters i reporteres expliquen l'altra cara del relat. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.